Camprodon distingirà el dissabte 1 d'octubre Pere Ignasi Isern Pascal, Francesc Carola Polí i Josep Maria Batlle Batxelli amb la medalla de bronze de la Vila Distinció Ciutadana per la seva implicació en l'excel·lència, l'eficiència i la millora constant dels serveis públics a favor dels camprodonins i camprodonines. Ells són en Pere Ignasi, jutge de pau i que també ha deixat el seu càrrec aquest any. L'altra persona és en Josep Batlle, en Josep és també conegut com el Palet, el que acaba sent cap, va estar a la brigada durant més de 30 anys i que també ha deixat la feina a principis d'aquest any 2016. I la darrera persona que també se li ha atorgat la medalla ha sigut en Cisco Carola, cap dels bombers voluntaris de Camprodon. A aquestes tres persones se'ls farà un petit acte de donar la medalla d'honor de la Vila de Camprodon al Casal Camprodoní el proper dissabte 1 d'octubre a la tarda. Un dels guardons més preuats que entrega Camprodon als seus ciutadans i que enguany aniran a mans de 3 personalitats preuades de la vila.